Som Change Learning Team i aquesta és la nostra proposta de solució al repte plantejat de l'Institut Obert de Catalunya. Després de fer un estudi previ, hem arribat ràpidament a la conclusió de que buscant solucions a problemes que planteja la intel·ligència artificial és posar-li portes al mar. Per tant, plantegem una nova metodologia d'aprenentatge basada en un ensenyament més competencial, amb projectes multidisciplinaris que cada cop s'apropen més a la realitat que ens envolta. Bé, proposem que dins d'un interval temporal establert a l'alumnat es pugui connectar a la plataforma per representar la tasca a avaluar amb un límit aproximat de 5 minuts. Utilitzant la intel·ligència artificial, un bot llançarà 3-4 preguntes claus aleatòries sobre els continguts a avaluar i l'avaluat els haurà de resoldre durant aquell temps. Aquest tipus d'avaluació tindrà diferents matisos en funció de les matèries o mòduls a treballar. En l'àmbit manipulatiu, la presentació en vídeo d'un procés gravat on es vegi clarament la identitat del presentador. En l'àmbit científic-matemàtic, connexió amb càmera i whiteboard. Es llancen dos problemes sobre la matèria en qüestió i l'alumnat haurà de resoldre explicant el procés per arribar a la solució. En l'àmbit lingüístic, per avaluar àmbits com l'ortografia i gramàtica, proposem connexió amb càmera utilitzant la plataforma Sumari, amb la qual es monitoritza tot l'entorn en temps real i garanteix l'autentificació de l'usuari. Bé, la nostra conclusió és que la IA, dintre de l'àmbit educatiu, no només no arriba a aquells àmbits o famílies que utilitzen procediments manipulatius, sinó, per tant, proposem una solució on la IA sigui un aliat potent en el procés d'ensenyament i aprenentatge, no un element distorsionador d'aquest procés. Utilitzar la IA, podem optimitzar el temps de correcció de part del professorat. Alguns d'aquests temes que hem verificat són demanar quines faltes d'ortografia hi ha en el text, proposar comentaris a l'alumnat en base a notes que se li facilitin i demanar que prepari algunes preguntes sobre un text concret o que proposi temes d'expressions escrites. Bé, quins beneficis aporta la nostra solució? Primerament, l'optimització del temps de correcció. Actualment es tarden uns 15 minuts en la correcció i nosaltres, mitjançant rúbriques de valoració i la visualització dels continguts, estimem entre 5 i 6 minuts de correcció, la qual cosa comporta una reducció del 66%. Segon, una disminució evident del risc de plagio o còpia. I finalment, passem d'un aprenentatge convencional a un aprenentatge més significatiu. La nostra proposta només implica petits canvis a la plataforma on seria necessari la creació d'un assistent virtual capaç de respondre preguntes genèriques d'un alumnat que utilitza una base de dades àmplia per generar preguntes aleatòries dels diferents continguts i o procediments tractats. Estimem uns costos que no superin els 3.000 euros. Amb aquesta proposta estem aconseguint l'objectiu 4 de la ODS, de l'Agenda 2030, fomentant una educació de més qualitat. Moltes gràcies.